Eh? Què és això, follet tortuga? Ve algú pel mar. Deu ser la meva tortuga. Em sembla que no. És una barca i la mena un paio molt estrany. Qui deu ser aquest? Coco, treu-lo d'aquí. Gràcies, gràcies. Vostè deu ser el mestre Mutant Roshi, oi? Sí, sóc jo mateix. Em dic Krilin i vinc de molt lluny d'un poble de l'est. La fama de la seva saviesa ha arribat fins allí i he vingut a veure'l perquè vull que m'ensenyi les arts marcials, mestre. Ja ho veig que vens de lluny, però desgraciadament jo no accepto fàcilment els deixebles. Ho sento molt. Li he portat aquest llibre com a regal, mestre. A veure. Quina meravella. Estic segur que li agradarà. I tu qui ets? Què hi fas aquí, un deixeble seu? Em dic Goku. Em sembla que no et deuen agradar les arts marcials. Els caramels marcials, sí. Et vols passar de llest, eh? No havia vist mai un cap com el teu, sembla una bola. Però què dius ara? Els que es preparen per aprendre les arts marcials s'han d'afaitar el cap. Fixa't en el mestre Mutant Roshi. Té el cap pelat. És que jo sóc calb, de veritat?